Avui desafiarem la força de la gravetat a la Barceloneta. Ah, fenomenal! M'estic preparant per trobar-me amb la Carol, una autèntica esportista de 34 anys. Menuda emoció! Buah! No sabem si és gràcies a la capacitat pulmonar que li ha donat la pràctica de l'esport, però la Carol és capaç de bufar amunt i mantenir un pèsol a l'aire en suspensió. Ja està, no? Ja s'ha vist el passeig aquest, hem corregut un rato i ja ha quedat bé, no? Com vas descobrir que eres capaç d'aguantar un pèsol? Va ser en un viatge a Egipte i hi havia un cambrer que ho va fer una vegada. I llavors vaig dir, vinga, va, vaig a provar jo. Tenim la Carol en posició horitzontal, que és com s'ha de fer aquest exercici. Marranote! Tinc una bossa de pèsols, en volia un, però és que no els venen per separat. Despilbarra del bueno! Quan vulguis. Me he quedado para ti, puso. Esto se merece un aplauso. Hemos trabajado mucho. Sou tota la família així, teniu moltes habilitats? Sí, moltes habilitats, sí. Claro, claro. Hi ha alguna altra habilitat que pots destacar d'algun membre de la família? Meu, però no t'ho puc dir perquè fa vergonya. Anda, tontorrona. Què saps fer? No, no t'ho puc dir. De debò que t'ho puc dir. Va, home, va! Faig sorolls amb la meva part íntima. Dios, no, no, no! T'he deixat, però... Off, no? Out. Ja sabem que la Carol és capaç de mantenir un pèsol a l'aire, però anem a veure si pot controlar altres coses. La primera prova és per comprovar la potència pulmonar de la Carol. Bueno, no està malament. Esta mujer es una crack. La segona prova és la més difícil. Precisió i punteria. La Carol ha de fer bàsquet amb el pèsol en una petita cistella. Ha entrat. Perfectivo. Si tens alguna habilitat estranya, explica'ns-ho a apm@tv3.cat i et vindrem a visitar.